Parelles? Bé, com li vaig dir, després que la meva dona em deixés pel meu germà, em vaig ensorrar. I a més em costava molt conèixer dones. De fet, només podia lligar a la unitat d'amnèsics. I ja sap com són aquella gent. Hola, guapa. Com et dius? No ho sé. Merda. Bueno, però estudies o treballes? No ho sé. On soc? Estic molt desorientada. M'acabes de dir si volia anar al lavabo a... Jo t'he dit això? Eh? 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 Hola, guapa. Com et dius? No ho sé. Merda. Però un bon dia vaig poder conèixer un nou amor a la meva vida. Allà a la porta de l'hospital. Oh, tenia el nom més bonic del món. Elisabet. Ermessenda. Esther. Ernest? Perdona, tens foc? Sí. Té. Gràcies. Gràcies. No, gràcies. Ja en tinc una a l'habitació. Ah, gràcies. Que hi tens algun familiar aquí? Eh? Ah, sí, la meva mare. Es morirà, pobreta. Ostres. La meva també. Sí? Quin greu. Què té? És una malaltia infecciosa que va pillar per un mosquit quan estava de viatge a Tanzània. La teva què té? També. De veritat? Tan mal! Què m'hi has fet? Les coses anaven bé en un principi, però per raons que se m'escapen ho vam acabar deixant en una festa de disfresses. Dones. Batman! Batman! No, Batman! Robert, ets tu? No, soy Batman. Robert, ho veus? És per aquestes coses. Quines coses? Collons, Robert. T'he trucat, dient que havíem de parlar, que la cosa no anava bé, per això de l'amnèsia. I tu et presentes disfressat així perquè no te n'has en recordat. No. Jo vaig de Batman perquè m'agrada molt disfressar-me de Batman. I ho faig tot sovint. Sembla mentida que no t'hi hagis fixat mai. Robert, que vas de Spiderman, hòstia! Clar, que tu no has llegit l'última tira de còmics, oi? El Batman es disfressa de Spiderman per confondre la Catwoman. I els guionistes estan una mica... Robert, prou excuses, eh? Has d'acceptar que ets amnèsic. Bueno, maca, m'ho he passat de puta mare, Quina festassa. Però em sap greu. Haig de marxar a casa, aquí tinc un merder. Amb aquells, no estem bé. Hòstia, Robert, maco. Què passa, Robert, tio? No. Què passa, Robert, tio? No, que ja me les sé, aquestes, Aquí hem vingut a parlar. I a sobre disfressats, però quin poc respecte. Us sembla normal? Què dius, tio? Mira, ras i curt. Ho hem de deixar. Però, Robert, tio, fa dies que hem quedat, ens vam posar a preparar les I a disfresses. sobre con alevosía, Mireu,
No sóc jo, sou vosaltres. Per cert, qui sou vosaltres? Home, va ser dura la ruptura, amb tanta gent. Mai és fàcil deixar relacions grupals. Sort, però, que em queda una bona amiga. Amb ella fem unes festes de disfresses espectaculars. Només som 2, i em disfresso jo sol, però ens ho passem de bé.